treu la tapa. guanyarem. Treu la tapa. Posem aquí, Tots seguits són els castellers de Lleida i amb un pilar de 4 caminat fan la seva entrada a plaça. Pots ficar amb aquell balcó? Vale, deixa'm passar. Deixa'm passar, que vaig a gravar els Arizona. Però no fiquis aquí, que si no... Fico només amb aquest costat. També amb un pilar caminant de 4 els merceners de Guisona.